ja que pesats en mà de qualsevol altra part. Deixa-la, tio, deixa-la. No, però aviam si traia un disco nou ja. Sí, al setembre, ja t'he dit. Però la teva nòvia l'agrada, o sigui que tampoc està malament. Portem 9 mesos de gravacions, tio, i estem fins als collons dels temes nous. Llavors, una miqueta dels temes antics, no? Jo què sé. Home, però si no m'ho havies pas explicat, parla'm una mica d'aquest disco nou. Com que no? No m'ho havies pas dit? Com es diu? Ah, hòstia, doncs pensava que sí. No. Potser que anaves borratxo l'altre dia que vas arribar tard. Doncs es diu, com es deia, la ciutat subterrània, sí. Al final es diu la ciutat subterrània i sortirà al setembre. Molt bé, no? Vale, sí, estem molt contents, tio. El so, la veritat que està de puta mare, que ens ha costat molt, però que, hòstia, estarà molt bé. I, bueno, sí, i a més, no sé, tu coneixes l'Àlex Ferrer, el Seychelles? És un productor superbo ara de l'escena barcelonesa. Ah, sí? Sí. I li fot una tralla al disc, als bombos, la part electrònica. O sigui, ha canviat molt respecte als altres? Bueno, és més trallero, és molt més canyero. És una miqueta, després d'estar 2 anys tocant allà sense parar, doncs ja en comptes de fer pop electrònic ja feien rock electrònic, ja, perquè ja agafes, et solten allà a les 2 de la matinada, saps, amb mogollon d'una jauria de penya que vol xitxa, doncs ja poses... I això, doncs, clar, quan hem fet el disc, doncs això ha influït bastant. Doncs m'estava donant moltes ganes de... Dius que fins al setembre no... Bueno, el setembre, el que passa que ara, just d'aquí unes setmanetes, traurem dos temes d'abans, un single i un altre tema al MySpace, al nostre MySpace, i la gent ja podrà escoltar. De fet, ja estem tocant els temes, que l'altre dia en Placebo, que no veig en la penya, es va posar com les cabres. Ah, sí, és veritat? Sí, a Granada, sí. Que anava a tocar en Placebo, és veritat? Sí. Què, bé, no? Molt bé, molt bé, molt macos. Sí, simpàtics, no? Sí. No, de veritat, Sí, i bueno, i de fet ja van tocar 4 temes nous i hòstia, va estar... I van agradar. Sí, molt bé, estem molt contents perquè, hòstia, pensava que la gent sudaria una miqueta i no. Què anava a dir? I a partir del setembre ja teniu planejada la gira? Sí, doncs ja tenim tot el novembre tancat, el desembre, ja suposo que fins a l'estiu no pararem. Serà un any d'aquests de locura. Vaja, que no ens veurem, no? Doncs no, per sort per tu. Bueno, aviam, no ens veiem pel pis. Clar, no, sí. No em perdré ni un. Mira, doncs saps què? Perquè no sabia que tenia un disc nou, vaig a buscar unes cerveses per celebrar-ho. Em porto unes, no? Sí, clar, home. Molt bé. A qualquier altra parte... A qualquier altra parte...